Començarem aquest ple ordinari, concretament aquest ple amb l'objectiu de donar les intervencions de comiat del mandat per part dels diversos grups municipals i per descomptat dels regidors que no repeteixen en cap candidatura. Iniciarem doncs aquest ordre del dia. També volem fer un agraïment al públic assistent, públic doncs, que ha estat fidel al llarg d'aquests 4 anys de legislatura i per tant els volem agrair moltíssim que hagin pogut fer seguiment d'aquestes sessions del plenari. També un agraïment doncs, a la premsa, que també al llarg d'aquests anys ha estat doncs, seguint les sessions que s'han desenvolupat cada tercer dilluns de mes a les 19 hores a aquesta sala de plens. I per tant el que farem tot seguit és donar la paraula als diferents regidors que no continuaran i per tant que no tornaran a estar i a tenir representació en aquest plenari. Després donarem doncs, veu a cada un dels portaveus municipals que han estat representant els diferents grups, les opcions polítiques que els ciutadans i ciutadanes van avalar i van, doncs, van donar la confiança perquè estessin doncs, en aquest ple i per tant farem doncs, aquest tancament de mandat i tot seguit passarem ja tots a estar en funcions. Abans de començar, només fer un agraïment en el sentit que doncs, el to d'aquest plenari ha estat sempre un to doncs, de diàleg, ha estat un plenari en el que s'han discutit temes i qüestions de ciutat i d'altres qüestions doncs, de país o fins i tot qüestions que afecten en general al món, a la humanitat. Ha estat un plenari que crec que ha estat més constructiu i que s'ha ajudat a sumar i ha estat doncs, un plenari en el que les diverses forces polítiques han pogut doncs, exposar el seu plantejament envers la ciutat però també envers el país. Abans de donar la paraula als diferents regidors, jo sí que com a alcaldessa, i atès que avui serà la darrera sessió que presidiré com a alcaldessa electa, sí que els voldria, regidores, regidors, portaveus, demanar disculpes si en algun moment no he sabut interpretar les seves paraules, si en algun moment he estat excessivament prudent o dura en els terminis dels temps, si alguna vegada doncs, vostès esperaven poder fer una rèplica, contrarèplica o tercera rèplica i s'han trobat doncs, que no he estat prou generosa en la moderació dels temps. Moderar una taula com aquestes no sempre és fàcil i per tant he mirat de fer-ho el millor que he sabut. Si no ho he fet algunes vegades doncs, com vostès haurien pensat, els demano disculpes, però de ben segur que en el futur qui hi hagi doncs, presidint aquesta sala i aquesta sala de sessions doncs, es veurà també amb l'obligació de mirar, de fer equilibris pel que fa al control dels temps. Per no perdre el costum, avui doncs, donarem en relació al control dels temps 2 minuts, 2-3 minuts a cada regidor que es vulgui acomiadar i, evidentment, doncs, els minuts també que té cada un dels portaveus. Per tant, té en primer lloc la paraula la senyora Maria Dolors Domènech, representant del Partit Popular. Moltes gràcies, bona tarda. Ho llegiré perquè així no passaré el temps i per primer cop ho llegiré en castellà. Ho sento, però és la manera que m'expresso millor per escrit. Entré en política con un gran ideal, el imposible sueño de un mundo mejor. En estos 4 años el panorama ha cambiado enormemente. Seguimos anclados en un modo de hacer política que ya no sirve. Ahora, lo primero, las personas, no los cargos y las ideas. Las siglas ya no convencen y mientras no seamos conscientes no podremos mejorar. Mejorar las personas para mejorar el mundo, porque como decía Hermann Hesse, hay quienes se consideran perfectos, pero es solo porque exigen menos de sí mismos. La sencillez, la humildad, la cercanía harán que la política, en mayúsculas, vuelva a su esencia. Os deseo mucha suerte a todos, en especial a las mujeres. Nos queda mucho camino que recorrer. Nadie dice que será fácil, nunca lo ha sido para nosotras.
y no caigamos en el feminismo que los hombres intentan hacernos creer, porque así les conviene a ellos. Me marcho con la conciencia de que he cumplido bien con la tarea encomendada. Gracias a todas las personas que confiaron en mí para ocupar este puesto en San Cugat del Vallès. Moltes gràcies, senyora Domènech. Té la paraula el senyor Salvador Masip per Convergència i Unió. Molt bé, gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a tothom. Quan vaig ser nomenat regidor, ara fa un any, us vaig dir que la meva il·lusió era treballar per Sant Cugat, on he nascut i on he viscut sempre. Sobretot, poder ser útil a les persones, el més important d'una ciutat, i és el que li dona sentit. Això és el que he procurat fer, estar sempre al seu servei per escoltar i ajudar a trobar una solució als seus problemes o aportar un altre punt de vista en una situació. Ha sigut un orgull i un plaer. Hi ha una frase en la que crec i que sempre intento transmetre. A Sant Cugat no hi ha límits, hi ha limitacions. I la feina dels polítics és fer-les desaparèixer. La gent ens ha donat la seva confiança i sóc testimoni que aquest consistori treballa de valent per aconseguir cada dia una ciutat millor. Vull donar les gràcies a l'alcaldessa per l'oportunitat d'estar al servei de la meva ciutat. També el meu agraïment als regidors, companys de partit, al grup municipal i a les persones d'aquest Ajuntament per escoltar-me, ajudar-me a les tasques que he desenvolupat. A tots, moltes gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Masip. Té la paraula la senyora Sílvia Cazorla, per Convergència i Unió, també. Senyora alcaldessa, companyes, companys de govern, regidores, regidors, avui és un dia d'acomiadaments. Com a regidora, vull dir que em sento orgullosa d'haver format part d'aquest equip de govern i de la feina feta. Estic orgullosa d'aquests 4 anys a la política municipal de Sant Cugat. Ha estat un honor per mi i em sento molt afortunada per haver pogut exercir aquesta responsabilitat. Ara que marxo se'm fa difícil, molt difícil dir-vos adeu, perquè penso en vosaltres com a companys que hem format part d'un objectiu, d'una prioritat comuna, que és Sant Cugat. Tots junts, treballant dur, sobretot des d'algunes àrees i amb l'alcaldessa al capdavant. Hem aconseguit que Sant Cugat s'hagi convertit en una ciutat de referència a tot arreu, i això no ha estat gratuït. Me'n vaig orgullosa d'escoltar per molts llocs llunyans de Sant Cugat un: a Sant Cugat sou un exemple de ciutat. M'emporto una gran experiència d'aquests 4 anys, de formar part d'aquest equip. He après molt. El primer que vaig aprendre va ser que havíem de treballar per la ciutat, per la gent, com a prioritat. Des de la meva posició, el contacte amb els santcugatencs i les santcugatenques ha estat sempre molt present. Em va enriquir com a membre del govern i com a persona. I em va fer ser conscient de les necessitats de la meva ciutat i de traslladar a l'alcaldessa o a les regidores i als regidors aquestes necessitats. Ara em pertoca acomiadar-me a tots vosaltres. Alcaldessa, companyes, companys, regidores i regidors, senyor secretari, senyor interventor, a tot l'equip tècnic que ha treballat tan dur i als treballadors d'aquesta casa, sense el vostre esforç i professionalitat, la ciutat que tenim ara no hagués estat possible. Estic orgullosa d'haver viscut des de dins com funciona aquesta màquina de fer feina ben feta, que és el conjunt d'aquest equip que porta les regnes de Sant Cugat. Ara he de fer el meu dol. Primer em toca acabar de recuperar-me la salut, que de ben segur ho faré. Creieu-me si us dic que està molt difícil per mi, tant en el camp personal com el professional, està allunyada per obligació.
de l'activitat que tant m'agrada i que m'hauria agradat continuar fent. Vull donar les gràcies molt especialment a la Mercè. Ella coneix la meva complicada situació personal. I vull agrair-li que ha estat al meu costat, sobretot en aquests moments tan difícils per mi. També als companys que m'heu acompanyat en aquests moments tan complicats. Gràcies. I creieu-me també si us dic que un cop recuperada treballaré des d'algun col·lectiu per ajudar a mantenir la grandesa de la nostra ciutat. D'això n'estic segura. Us trobaré a faltar. M'emporto un gran record i una magnífica experiència de tots vosaltres. Ara tots els grups ens renovarem. Sortirem i entraran altres regidors. El meu encoratjament per als que entren i per als que marxen. Felicitar-vos per tot el que heu aportat. Gràcies, alcaldessa, per haver-me donat l'oportunitat de ser regidora d'aquesta ciutat, de la meva ciutat, quelcom que no oblidaré mai. Moltes gràcies, alcaldessa, regidores, regidors d'aquest consistori. Heu estat un honor, ha estat un honor compartir aquest viatge amb tots vosaltres. Gràcies a tots, ens tornarem a trobar. Gràcies, regidora. Té la paraula el senyor Xavier Tizón. Bona tarda a tothom. Serà la primera vegada que crec que llegeixo una intervenció en aquest plenari, per tant seré ràpid. Tan sols unes paraules d'agraïment en aquest últim ple de legislatura, la qual he complert amb plena satisfacció d'haver servit al municipi que m'ha vist néixer de la millor manera que he sabut. Sens dubte, aquesta ha estat una experiència enriquidora en els àmbits tant professional com personal, recomanable al 100% i que en algun moment o altre tothom hauria de viure per entendre millor el funcionament de la nostra ciutat. En primer lloc, fer una afectuosa menció a l'equip de l'àrea esports de l'Ajuntament. Gràcies a la Carme, la meva secretària, que ha actuat de guia moltes vegades i que, tot i la difícil tasca de portar diverses agendes alhora, m'ha ajudat a que el dia a dia hagi sigut un camí molt més planer del que en principi semblava. Gràcies al Ferran i al Paco, amb els quals, per la seva dilatada experiència en aquesta administració, hem resolt temes difícils que, tot i tindre de vegades punt de vista diferents, sempre han treballat amb lleialtat i vocació de servei per l'esport santcugatenc. Gràcies al Bernat, l'Amèlia, l'Anna i l'Eloi, perquè sense ells la vida de les entitats des del punt de vista de gestió seria quelcom realment impossible de conduir. Evidentment, una menció als conserges de les nostres instal·lacions i molt especialment a Alicia Moreno, treballadora i amiga, que malauradament ens va deixar aquest darrer cap de setmana. Per últim, i d'una manera molt especial, volia agrair la tasca desenvolupada pel director Xavier Codina, aquí darrere meu assegut, persona que des d'un inici va fer costat i sempre ha treballat per treure la part bona a les decisions més difícils. Cal reconèixer que en aquests 4 anys han sigut moltes les reunions, cafès, discussions i bons moments que hem compartit, sobretot quan a mig matí, estant al despatx, sonaven els telèfons, molts cops alhora, i havíem de dir allò l'un a l'altre de un moment que estic amb el regidor, al que jo contestava, un segundo que tengo acudint en el despacho. Evidentment eren les parelles respectives que estaven trucant a la mateixa hora. En resum, me n'alegro d'haver portat aquesta regidoria conjuntament amb ell. Tot això no hagués estat possible si no fos perquè fa 4 anys la presidenta de Unió Democràtica a Sant Cugat, la Cristina, va decidir donar-me un vot de confiança i permetre'm defensar els colors del meu partit en aquest projecte. D'ella he après i amb ella he crescut. Moltes gràcies, Cristina, per l'oportunitat i gràcies també a l'Esther i al Carles. Me'n vaig amb la sensació d'haver format part d'un veritable equip. I el fet d'emportar-me amics com el Pere, el Jordi, el Raül, l'Àlvaro, el Pere Soler, el Ferran, el Joan Calderón, provoca que aquesta experiència es defineixi per si mateixa. A tots vosaltres, companys i amics, gràcies i us desitjo el millor. Ja per acabar, i aprofitant que avui estan presents, cosa que em sembla que no han estat mai, volia agrair en primer lloc als meus pares, que recordant aquelles nits de quan jo tenia 15 anys i el meu pare em deia no pots anar en tren perquè ve un senyor a parlar aquí que l'has d'anar a escoltar, jo li deia, ostres, no m'entusiasma gaire, però bueno, això va provocar que avui estigui aquí. Per tant, papa, mama, moltes gràcies per tot allò que m'heu donat i per això i pel fet d'estar avui aquí.
Per acabar, i sense extener-me més, gràcies a la meva parella, l'Anaïs, que avui també està aquí present, perquè li haig de demanar disculpes que per culpa meva ella va entendre que els caps de setmana no existien. Els caps de setmana, de divendres a diumenge, van desaparèixer. Per tot això, perquè m'ha fet costat, perquè ha sabut entendre el meu camí i perquè qualsevol decisió que hem pres l'hem pres junts, gràcies, Anaïs, pel teu ajut. Gràcies pel teu suport. A tots vosaltres, companys, alcaldessa, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula el regidor Raül Granger. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bé, en primer lloc, jo no llegiré. En primer lloc, doncs, el meu agraïment a la ciutadania per haver-me permès estar doncs, aquestes dues legislatures doncs, donant aquest servei. No? I també, doncs, evidentment, demanar disculpes pels errors que hagi pogut cometre amb la meva gestió i sobretot, i encara em sabria més greu, amb el tracte que he tingut tant amb tots vostès doncs, com amb la ciutadania. Sempre he intentat doncs, que, sobretot, malgrat algunes vegades doncs, des de la responsabilitat s'ha de dir que no, doncs, el tracte fos realment immillorable i aquesta ha estat la meva voluntat. Com a independent, donar el meu absolut agraïment al grup de Convergència i Unió. Realment he trobat un gran ambient de treball, un ambient positiu, un ambient constructiu i realment hem estat doncs, un grup de pares i mares de família intentant portar a la ciutat doncs, com portem les nostres famílies. El millor que podem amb molta feina i posant-hi molta voluntat. I aquest ha estat la línia que hem portat. He de dir que de totes les meves responsabilitats el que em sento més satisfet és de poder haver fet front des dels serveis socials a moltes situacions complicadíssimes que hem hagut de viure en aquest mandat. I ho hem pogut fer gràcies a l'esforç que s'ha fet per part de tots els regidors i sobretot a la voluntat de l'alcaldessa de que no ens faltessin recursos als serveis socials. Realment he de dir doncs, que tota persona que ha necessitat doncs, alguna cosa, algun servei, doncs algun ajut doncs, l'ha tingut i mai he tingut cap mena de restricció per donar això. Per tant, també el meu agraïment doncs, per l'alcaldessa, per l'esforç pressupostari que s'ha fet des de tots els àmbits de l'Ajuntament, per l'amic Brugaroles, que per quadrar els números doncs, ha perdut uns quants cabells, també, i sobretot també pels tècnics de serveis socials doncs, que hi han deixat i deixen cada dia una bona part doncs, de les seves energies. Dir també doncs, que l'ordre natural de les coses és d'intentar fer-ho bé i d'estar convençut que els que venen darrere ho faran encara millor. Crec sincerament que nosaltres deixem una ciutat millor de la que ens la vam trobar, però encara crec més fermament que els que venen darrere nostre encara la deixaran molt millor que nosaltres. Aquest és l'ordre natural de com ha evolucionat la humanitat i aquesta ciutat no serà diferent amb això. Per últim, deixi'm de desitjar una molt bona propera legislatura, que sigui una legislatura de transició i que la legislatura, el mandat 2019, sigui el primer mandat municipal de la nova República Catalana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor Granger. Té la paraula el regidor Xavier Escura. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bé, ara ja fa gairebé 9 anys, finals de l'any 2006, quan l'alcalde Lluís Recoder va cridar al seu despatx al ciutadà Xavier Escura i li va proposar ser regidor de Cultura, jo vaig pensar que el sentit de l'humor de Lluís Recoder era ben singular. Jo no tenia cap experiència en el món de la política i menys en l'administració. Sempre m'havia mogut en l'àmbit doncs, de l'empresa privada, això sí, en el món associatiu. Amb altres amics vam impulsar la implantació d'Òmnium Cultural, com bé sabeu, l'any 2004. Bé, la qüestió és que després de constatar que la proposta de l'alcalde no era cap broma i després de pensar uns dies vaig concloure que si l'alcalde era tan temerari de proposar-m'ho, jo podia ser tan temerari, per què no, de provar-ho i d'acceptar-ho. Era un repte monumental. No me'n penedeixo. Han estat 8 anys que m'han permès viure com un ajuntament reprodueix, condensa tota la complexitat i la contradicció de la societat. I si és cert que venint del món de l'empresa, al principi em va semblar, la veritat sigui dita, que tota la feina invertida, els resultats eren petits, eren tangibles, eren molt minsos, aviat vaig descobrir que els resultats intangibles eren molt grans, eren enormes.
És a dir, com aquesta permanent negociació, recerca de consens, etcètera, contribuïa, i això de poder-ho veure i constatar-ho és realment extraordinari, contribueix doncs, a una vertebració, a una cohesió social d'una societat que en definitiva vol ser democràtica i madura. No? Bé, pel que fa als sentiments, el primer que em ve al cap de tots aquests 8 anys passats, aviat és dit, 8 anys, és d'agraïment, evidentment. El primer agraïment a Lluís Recoder i a tot el grup de Convergència i Unió per haver cregut en mi. En segon lloc, evidentment, a la Mercè Conesa per haver revalidat aquesta confiança 4 anys després. Recordo fa 8 anys, al principi de tot, amb una primera reunió de treball que vam fer amb Lluís Recoder, tot l'equip, i ens va demanar, ens va fer reptar, de dir, poseu un paper el primer objectiu, sense pensar-ho, el primer que us surti. Jo, una mica així angoixat, vaig posar ajudar les entitats de Sant Cugat. Són els principals agents dinamitzadors de la cultura de base. Bé, jo he intentat fer-ho el millor que he pogut i sapigut, amb dedicació, mirant de no fer soroll, i a tot el món de la cultura de Sant Cugat el que li demano és disculpes per les meves mancances, tot i que les principals disculpes les adreço a la meva família, per no poder dedicar durant aquests 8 anys el temps que es mereixien. La veritat és el que més greu em sap d'aquests 8 anys. Però bé, també hi ha coses positives d'aquest balanç i no ho dubteu que és gràcies a un magnífic equip formidable, tècnic, de tots els serveis de cultura, museu, organisme autònom, turisme, etc. Han estat 8 anys que he tingut jo la mala sort de coincidir plenament amb els 8 anys de crisi. Pressupostos restrictius, inversions congelades, tots teníem molt clar que hi havia 3 prioritats. Indiscutible. Jo no me'n queixo. No me'n queixo. I el que només puc fer és agrair precisament a la majoria d'entitats de Sant Cugat la seva comprensió en aquest sentit, als tècnics la seva col·laboració, a tots els meus companys d'equip de govern i també als seus tècnics l'amistat i la complicitat de tots aquests anys, de tots aquests 8 anys, i a la meva alcaldessa la confiança i la paciència que ha tingut en mi aquests darrers 4 anys. El meu agraïment sincer també pels serveis administratius i jurídics de la casa, el secretari, l'interventor, tots els treballadors de la casa en general, Carme Pont, evidentment, la seva paciència, suport, consells, i la veritat sigui dita, de tots ells m'he sentit i m'ha arribat un recolzament, una col·laboració i un afecte sincer. També vull un agraïment especial, també m'interessa molt deixar clar el suport amb què sempre he comptat del Consell de Cultura, amb l'Eduard Gené al capdavant. I vull insistir-hi, la feina que han fet per la ciutat és impagable, literalment impagable, com la mateixa feina que han fet totes les comissions organitzadores de festes majors i en general de la cultura popular i tradicional de la ciutat. Voldria també donar les gràcies i agrair la paciència a tots els mitjans locals per seguir aquest ritme frenètic i a vegades atropellat de tota l'activitat cultural durant tots aquests 8 anys. I vull acabar agraint també a tots els grups polítics, a tots els regidors, l'oportunitat que m'heu brindat quan precisament la política està tan mal valorada d'haver pogut compartir uns anys amb polítics honestos, treballadors, amb valors sòlids, evidentment amb una confrontació ideològica, social, nacional, però una confrontació civilitzada, amb un tracte respectuós i civilitzat, perquè en política és tan important la forma com el fons. I penso que amb això Sant Cugat també és un referent. També. En definitiva, res més. Moltes gràcies a tots. Per mi ha estat un honor i ens anirem veient perquè la ciutat és petita. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Ara té la paraula el regidor Jordi Puigneró. Bé, doncs molt bon vespre i moltes gràcies, senyora alcaldessa. A veure, ahir la meva filla va fer 10 anys, la meva filla Laia, i justament ara faria al setembre 10 anys que vaig entrar com a regidor. Per tant, en certa manera, el meu mandat, el meu pas per l'Ajuntament ha coincidit doncs, amb el que ha estat doncs, el naixement de la meva filla i aquests 10 anys. He de dir que 10 anys de regidor, o gairebé 10 anys de regidor, doncs, ha estat un plaer i un honor poder intentar fer tot allò que la ciutat en la qual he nascut i he crescut, mirar de millorar tot allò que fos possible i que les meves conviccions doncs, em portaven a tirar endavant
amb fermesa. I de dir com vaig entrar de la pitjor forma que pot entrar una persona en política. Perquè vaig entrar de regidor substituint un amic, un company, que era en Jaume Tobau, que ens va deixar doncs, per una greu malaltia. I per tant, bueno, això em va servir també per tractar un petit homenatge amb la forma amb com ell era, i intentar aplicar durant aquests anys doncs, un dels seus lemes que tenia, diguéssim, que sempre enumerava, que era que mai que deia sempre de solucions, mai lamentacions. No? Intentar aplicar això doncs, a la política ha estat una mica el meu homenatge en el Jaume durant tots aquests anys. De fet, encara recordo el primer punt que vaig haver de portar en el ple de l'Ajuntament, que va ser el Reglament d'Honors, Distincions i Protocol de l'Ajuntament de Sant Cugat. Recordo que l'alcalde Recudem va enviar a negociar amb l'Aturo a Vall d'Oreig, perquè havíem de negociar amb Vall d'Oreig doncs, els temes de protocol, en un moment, evidentment, on no era... Bueno, doncs hi havia doncs, aquelles discrepàncies polítiques que hi ha doncs, normalment. No sé si tenia gaire confiança que me n'en sortís, però el fet és que vaig tornar amb un acord amb l'Aturo i, a més, amb un acord de tot el ple municipal. Aquell primer punt que vaig portar en el ple, aquest reglament doncs, que avui ens regeix en l'Ajuntament de Sant Cugat, que ordena com ens seiem, que determina doncs el reglament de les festes majors, tot el tema de distincions, honors i protocol de l'Ajuntament, doncs va ser un reglament que es va aprovar amb el suport de totes les forces polítiques i també doncs, amb el suport de l'EMD de Vall d'Oreig. Això va donar peu també a que, per exemple, doncs, poguéssim organitzar, i aquesta és una de les coses que segurament em sento més orgullós d'haver tirat endavant o impulsat durant aquests anys, els Premis Ciutat de Sant Cugat, que són uns premis que estan fets per la ciutadania, per reconèixer doncs, tot allò que fa la ciutadania per la seva ciutat, i que, en certa manera, doncs, bueno, doncs són d'aquelles coses que quan te'n vas doncs, t'agrada recordar perquè bueno, són allò que queda i que fa doncs, un bé a la ciutat. No vull oblidar el paper que van tenir també la Lídia Mas i la Maria Cayuelas en l'organització de totes les edicions que vam organitzar fins que vaig doncs, passar el relleu a la companya Joana Barbany. I per tant també a elles els vull agrair totes les hores i la feina que van dedicar a que aquests premis doncs, any rere any sortissin bé. També estic content d'haver pogut col·laborar amb el que ha estat el canvi del que era l'antiga Ràdio Sant Cugat amb el que és ara, una productora multimèdia doncs a l'alçada del segle XXI i que fa que el periodisme local en general, a la nostra ciutat, sigui un periodisme de molta qualitat. I això ho vull destacar. Ara que em toca moure'm per altres indrets de Catalunya, doncs s'ha de reconèixer que la tasca i la feina que fa el periodisme de la nostra ciutat doncs, és d'una qualitat molt important i que sense ella, sense la feina que fan, segurament Sant Cugat no seria tan democràtic i no tindríem aquesta possibilitat de que els ciutadans de la nostra ciutat tinguessin la informació amb la qualitat que ho fan els mitjans de Sant Cugat. Només un petit retret i obro un parèntesis en els periodistes de la ciutat. Espero que aquest any no es retirin del partit que farem per la Festa Major com vam fer l'any passat. Això sí que és una de les coses que els hi llanço. També crec que una de les coses maques que té ser regidor és el fet de poder casar. Poder casar la gent doncs, és un d'aquells dies més feliços de la vida de moltes persones i, per tant, poder compartir aquests moments. He tingut la sort de poder casar doncs, una de les meves germanes, que avui estan aquí. També a cosins i també a amics. No? Per tant, és una sort poder fer-ho i és un plaer que et dona el fet de poder ser regidor per poder fer aquestes coses. No? De fet, un dels meus amics, inclús, amb la confiança, al final els vaig acabar... Bueno, vam signar aquí a l'Ajuntament, però els vaig acabar casant en un bar. Vull dir que et dona també aquestes petites flexibilitats. No?
I finalment, projectes importants de ciutat que crec que doncs, eren necessaris i que calia tirar endavant, i que, com ha estat, per exemple, la nova comissaria de la ciutat o impulsar el pla de mobilitat, aquí vull agrair, evidentment, la feina que han fet tant l'Albert Moratet o com el Josep Maria Escarrer en la gestió de la policia, que han sigut dos projectes importants d'aquests anys, els quals doncs, vull recordar, i com no, ja sé que s'ho ha passat amb aquest tema, doncs per mi, sabeu que sóc un amant de la tecnologia, doncs poder impulsar el projecte Smart City per Sant Cugat i modernitzar la ciutat en aquest sentit perquè al final doncs, tinguem tots més bons serveis, doncs és una de les coses que segurament m'emporto com un més bon record. Tot això, per això, no es pot fer sense l'ajuda d'un equip i per això m'agradaria fer alguns agraïments. Les coses importants de la vida no es fan sols, sinó que es fan amb l'ajuda de moltes persones. En primer lloc, agrair a les diferents secretàries que he tingut al llarg d'aquests anys, d'aquests 10 anys, agrair a l'Anna Foch, agrair a la Mireia Fons, agrair a la Rosa Garcia, la seva absoluta professionalitat, i sense elles, de veritat, que és molt difícil poder, diguéssim, desenvolupar la tasca, diguéssim, que tenim encomanada. Per tant, moltes gràcies a les tres, són unes autèntiques cracs. També agrair a la gerent de l'Ajuntament, a la Carme Oliver. Amb ella sempre faig la gràcia de que sort de poder tenir una matemàtica, no?, en un món polític on està ple d'advocats, perquè realment jo que sóc enginyer, doncs amb ella gairebé ens asseiem a la taula i ja ens entenem el llenguatge que parlem, i per tant crec que ha sigut una persona que m'ha ajudat també durant aquests anys a poder tirar endavant aquests projectes. També vull agrair especialment en els cossos estatals, sobretot no he tingut tracte amb el Francesc Carulla, m'he hagut de barallar menys, no? Però sobretot en el senyor Josep Maria Rigau, li vull agrair personalment, darrere d'aquest posat anglès, o tan anglès, hi ha una absoluta i bellíssima persona que m'ha ajudat a entendre, de fet, doncs com pensen els juristes, o el complicat món dels juristes. I amb ell li vull agrair, no? De fet, és una de les persones que té sempre la porta oberta del seu despatx per qualsevol qüestió. Mai m'he trobat la seva porta tancada i sempre ha estat allà quan he tingut algun dubte o qualsevol qüestió que he hagut de consultar. I finalment, segur que em deixaré gent, però hi ha tres persones que els volia fer un agraïment especial. Són en Xavier Fornells, que en certa manera, doncs, ha estat un mestre per mi aquests anys. No puc dir res més. Vull també agrair en el Ramon Luque, és aquell imprescindible amic que et diu les veritats que no vols sentir i que sempre fa falta que algú te les digui. I també a la Vanessa Hernández, doncs per bueno, el seu esperit sempre constructiu i crític, amb allò que fas, diguéssim, doncs públicament, no? Vull dir que, bueno, són tres persones que per mi són autèntics puntals d'aquest Ajuntament. A l'oposició només els diré una cosa. Segurament ens hem estovat de valent, políticament parlant, durant aquests anys, però la veritat és que no guardo cap sentiment negatiu envers cap d'ells, al contrari. Tinc molt bons records dels debats polítics que hem fet, intensos i durs, m'agrada la duresa política en el debat, però m'agrada també el respecte en les formes. Si algun cop això no ha estat així, sempre ho he intentat respectar, doncs espero que m'excuseu. El que sí que tinc clar és que amb totes les persones amb les quals he debatut a l'oposició durant tots aquests anys, no n'hi ha cap amb la que no aniria a fer una cervesa. Per tant, crec que bueno, és una forma, disculpeu, bueno, és una forma d'entendre la política que tinc en aquest sentit. I els companys del govern, de Convergència i Unió, doncs, bueno, només puc dir que més que companys heu sigut quasi com una segona família, no? Perquè la veritat és que compartim tantes hores junts que realment, bueno, doncs això. La veritat és que m'emporto un munt de bons records de tots els regidors, i sobretot
Unes quantes i molt bones amistats, que, bueno, d'aquelles que són per tota la vida. Per acabar, o per anar acabant, disculpeu el retard, he tingut dos alcaldes, el Lluís, que en certa manera ja em vaig acomiadar d'ell. El Lluís em va donar l'oportunitat d'entrar en política i per tant sempre li estaré agraït. La Mercè li haig d'agrair, doncs, que així com el Lluís em va donar l'oportunitat, la Mercè m'ha donat la responsabilitat, perquè sí que ha estat gràcies a ella on he pogut assumir, doncs, una responsabilitat per poder fer realment acció de govern. La Mercè, sempre li dic, és la dona més valenta que conec, perquè realment posar-se, diguéssim, al capdavant d'un ajuntament, com ha fet ella aquests anys, on amb pocs diners, en un moment on la política està desprestigiada, a més, amb el component que té de ser la primera dona alcaldessa i amb el que això significa, sent mare de família, els altres alcaldes ho han tingut molt fàcil, la veritat. Per tant, crec que no són conscients del que la Mercè està fent al capdavant de l'Ajuntament. Crec que, bueno, té un valor incalculable. No sé com tu ho fas, Mercè, i en tot cas, sàpigues que, bueno, que estic molt agraït per haver-me donat aquesta responsabilitat. En certa manera, sempre li dic, no és com una mica com la Joana d'Arc de la política, és com una armacenda de Sant Cugat, no? La capacitat que té, diguéssim, per entomar tots els temes d'aquesta ciutat amb la seva simpatia i també amb la seva, a vegades, improvisació, però bueno, crec que cadascú, doncs, crec que hem fet, almenys els anys que m'ha tocat estar al seu costat, un bon tàndem, no? Jo potser sóc més reflexiu i a vegades també molt tossut, he intentat sempre dir-li les coses que penso, com les penso, que creia que eren bones per la ciutat. En definitiva, ha tingut l'oportunitat de poder assumir noves responsabilitats en una altra de les meves passions, que és el país. Li estic molt agraït que em deixés agafar aquesta oportunitat, perquè en el fons estem en un moment històric, doncs, que molt important, i per tant poder tirar endavant les polítiques d'allò que jo m'he format i he estudiat al capdavant del país, doncs no deixa de ser un repte en un moment on d'alguna manera no hi ha terceres vies en la història dels pobles. Els pobles o són sobirans o són dependents. I els reptes del futur només els poden assumir els pobles sobirans. I per tant, aquesta és una oportunitat que n'hem de ser conscients que tenim al capdavant. Ara sí que ja acabo. En la política, i estona la política local, qui més pateix segurament és la família, perquè al final són els que han de sentir els comentaris del teu fill o això i tal. I per tant vull agrair, en aquest cas, als meus pares, no, que com han aguantat aquests 10 anys. Agrair-los també, doncs, bueno, allò que m'han inculcat des de sempre, no? La cultura de l'esforç, i que m'hagin donat, doncs, una educació. Crec que és el millor que pots donar als teus fills. I bueno, aquests 10 anys els he viscut molt, molt intensament, amb moments molt bons, també en algun moment molt, molt, molt dolent, com va ser, doncs, la pèrdua del meu fill. I bueno, hi ha hagut una persona que li vull agrair especialment, que en tots aquests moments, doncs, va estar al meu costat, que és la Mònica, la parella, i a ella li vull, doncs, dedicar aquestes darreres paraules d'aquest molt darrer ple. Gràcies. Moltes gràcies, regidor Puigneró. Té la paraula el tinent d'alcalde Francesc Carol.
Molt bona tarda. És la darrera vegada que ho dic des d'aquest seient. Sembla que va ser ahir, quan fa poc més de 4 anys, feia el discurs d'entrada, just en el moment en què en Lluís Recoder marxava per anar a ser conseller a la Generalitat. Són 4 anys que sembla que va ser ahir, però també és veritat que si mires retrospectivament el que has fet, sembla molt més que 4 anys, sembla gairebé una eternitat. Ser regidor de l'Ajuntament de la ciutat on vas néixer és un honor, això per suposat, però també és una responsabilitat, perquè creus que has de donar més del que potser t'haurien de demanar i estàs encantat de fer-ho. Soc nascut a la plaça de Barcelona, igual que el meu pare. Allà hi va anar el meu avi amb 4 anys. I curiosament allà és on estava l'Ajuntament durant 75 anys. Qui m'havia de dir que quan l'Ajuntament marxava cap a la Rambla del Celler, jo tard i d'hora acabaria anant directament cap a aquesta Rambla del Celler dins de l'Ajuntament. El temps dedicat a fer de regidor és un temps que es dedica amb ganes, amb il·lusió i amb vocació, perquè si no, no val la pena. Perquè si veritablement fas un esforç de temps dedicat respecte a sou cobrat, és potser de les feines més mal pagades econòmicament, però més ben pagades sentimentalment. El poder dedicar a fer de regidor implica moltes hores de despatx, però sobretot, moltes hores de carrer, perquè el partit o el polític que oblidi que l'autèntica política està en el carrer escoltant a la ciutadania perdrà veritablement la seva essència com a polític. Fer, doncs, el servei a la ciutadania és la millor de les feines perquè té aquesta part de sou sentimental, el reconeixement de la feina feta i, sobretot, el poder fer coses que quedaran quan jo ja no hi sigui, ja sigui com a polític o fins i tot com a persona, en aquesta, la nostra ciutat. De les tasques que l'alcaldessa em va encomanar, vull destacar per primer cop, sobretot per primer, com a primera, la tasca de recursos humans. Aquella tasca que com a regidor sembla que no existeixi. Recordo una entrevista a la ràdio en què em van preguntar sobre seguretat, sobre participació, i em van dir, però què fa amb governació? Jo li vaig dir, però sàpiga que és el 80% de la meva feina. Una tasca silenciosa, però una tasca que al mateix temps et permet conèixer el cor, les venes, els pulmons, en definitiva, el que forma veritablement l'Ajuntament de Sant Cugat. Perquè dedicar-se a millorar les condicions laborals i escoltar les necessitats dels treballadors de l'Ajuntament de Sant Cugat també és fer política. I aquesta política et fa recordar una cosa, que els polítics venen, marxen, a vegades tornen, però ells sempre estaran aquí. No vull dir cap nom dels treballadors perquè sempre me'n deixaria algun. Però ells, que són els que obren els nostres pavellons, els que fan les rondes nocturnes com a policies, els que s'encarreguen dels informes tècnics, els que en definitiva fan tota la feina, són el veritable Ajuntament i els que sempre estaran entre un govern o entre un altre. En aquesta feina vull agrair la part d'en Jordi Maties, que ha sigut molt gran, ja va marxar cap a l'empresa privada, però va deixar una empremta molt forta i va ser substituïda amb igual força i amb igual dedicació per en Gustau Folch, que el tinc aquí. Gràcies al temps dedicat, gràcies a les discussions que hem fet amb tots i cadascun dels sindicalistes i gràcies als punts de trobada que hem fet per poder millorar les condicions dels treballadors de l'Ajuntament. Agraeixo, doncs, als representants, al Pepe, al Javi, al Vicente, a l'Eli, a tots els representants de cadascun dels sindicats que hem tingut llargues discussions, els famosos divendres, de reunions de mesa de negociació, on sempre al final acabem trobant el punt de trobada entre les necessitats de l'Ajuntament i les necessitats dels seus treballadors. També vull dedicar unes paraules a la feina de la policia local i de protecció civil, una altra de les tasques encomanades pel qual m'he sentit especialment honrat. M'ha encantat poder conèixer com treballen, saber que la ciutat, si funciona dia a dia, ni dia rere nit, és perquè ells s'hi dediquen 365 dies a l'any, 24 hores al dia, a vigilar que tot estigui correcte. M'ha encantat conèixer aquest cos que és, en molts sentits, en un món on tots pensem en nosaltres mateixos, és un cos que es dedica a pensar cap als altres. És l'estreta llina blava que separa la barbària de la civilització. Per tant, ajudar-los a mantenir el seu estatus laboral, millorar les seves condicions, donar-los nous cotxes, augmentar la plantilla, un fet que ja era necessari, i la construcció i inauguració de la més que necessària nova comissaria quedaran sempre en el meu haver.
I jo, cada cop que passi com a ciutadà davant d'aquesta comissaria, tindré aquell petit volc en el cor de recordar que algun dia la vam inaugurar i que vam millorar les seves condicions laborals. Gràcies a aquesta feina a Josep Maria Escarré, aquí present, amb qui m'he discutit moltes vegades i amb qui he rigut encara més, amb l'Àngel Pastor, un sotinspector sense el qual no entendríem la policia, i a tota la Junta de Comandaments. I a tots i cadascun dels policies que de nit, de dia, de cap de setmana, vigilen per nosaltres, vetllen que complim les normes, es posen les multes necessàries i, sobretot, són aquell cos blau a qui anem a buscar quan tenim algun mínim problema. Gràcies a tots ells. No vull acabar, perquè vull fer-ho breu, sense parlar d'aquesta cartera que vas portar des del començament i que ha sigut dificultosa perquè m'ha portat a portar endavant el reglament de participació. Què és la participació ciutadana? La participació ciutadana és el camí estret que ens porta des de la democràcia representativa, que ja està obsoleta, a la democràcia participativa, que és el futur. I amb aquest reglament de participació hem pogut discutir els pros i els contres, el que està bé i el que està malament, i sobretot cap on pot anar aquesta democràcia participativa. I el resum és que aquesta democràcia va cap a portar la sobirania cap a la ciutadania, cap al carrer. Perquè, veritablement, si els polítics oblidem que estem aquí només de pas i que l'autèntica sobirania rau no en el Parlament, no en el ple, sinó en els ciutadans i ciutadanes que el voten, haurem oblidat l'autèntica democràcia. I si una cosa he après amb les llargues discussions que van arribar a bon port, juntament amb el company Raül Granger, amb la plataforma Afectats per la Hipoteca, per aconseguir unes condonacions de deute que honoren aquest Ajuntament, és que la lluita de carrer és més poderosa del que sembla. Si una cosa que he après amb l'associacionisme i amb les comunitats veïnals i associacions de veïns és que la pressió que fa la gent que dedica el seu temps lliure a millorar les condicions dels altres mitjançant l'associacionisme fa política autèntica. I en el fons, ara que deixo la política almenys de primera línia i almenys per ara, tinc el ferm convenciment i la necessitat absoluta de dedicar-m'hi a aquest tipus d'associacionisme per continuar fent l'autèntica política. La política que ens porta cap a aquell ben principi del segle XVIII que sempre oblidem. La democràcia és el govern del poble, pel poble i per al poble. I mai el podem oblidar. No puc acabar sense donar un especial record a la meva família, a la meva parella, el Javier, a qui li he tret molt de temps per dedicar-li als altres, però temps que ni esmerço ni en cap moment me'n penedeixo. Perquè tot el temps que t'hi puguis dedicar com a regidor a fer de regidor, sigui un dia, sigui una hora, sigui un any, siguin 10 anys, ja has de dedicar-hi el 100%, perquè si no, no val la pena que ho facis. Ja tindràs temps més endavant per dedicar-hi temps als altres. Gràcies als companys, gràcies a tots. No us dic adeu, perquè jo crec que les coses són sempre cícliques i mai saps cap on et porta la vida. I sobretot no us dic adeu perquè estic convençut que us continuaré trobant pel lloc on s'ha de fer la política autèntica, pels carrers de Sant Cugat. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, tinent d'alcalde. Té la paraula el tinent d'alcalde Pere Casajoan. Bé, bona tarda a tothom. Jo no tinc res preparat, al contrari dels meus companys, o sigui que hauré d'improvisar. I com que no parlaré ni d'urbanisme, ni de mobilitat, ni d'obres, per força haurà de ser entenedor. Abans tenia l'excusa del planejament i totes les zones verdes i fer veure que no m'entenia ningú, però ara, en aquest discurs de comiat, doncs, hauré de parlar de diverses coses que em succeeixen pel meu cap. Intentaré posar-hi una mica d'humor, perquè qui em coneix bé sap que és una de les meves principals virtuts, i dir-vos que quan vaig arribar aquí un dels principals objectius que tenia era poder avançar els terminis, avançar els tempos que l'administració, doncs, sabeu tots que són molt feixucs. L'única cosa que he aconseguit és avançar el meu discurs de comiat 4 anys, però bé, les coses són com són. Començaré pels agraïments. Primer de tot, agrair a la Mercè, jefa, l'alcaldessa. Gràcies per donar-me l'oportunitat de poder ser primer regidor
i després tinent d'alcalde d'una matèria en la qual m'he format i crescut i he tingut l'oportunitat de ser doncs, tinent d'alcalde d'urbanisme del meu municipi, cosa que m'honra moltíssim. Desitjar-te la mateixa sort, encert i seny que has tingut sempre i que per descomptat la continuaràs tenint. Encara recordo, abans el Xavier Escura ha comentat la seva primera trobada amb el alcalde Recoder, la primera trobada que vam tenir tu i jo al respecte, i em vas proposar ser regidor i vaig intentar buscar una resposta enginyosa al tema i vaig dir-te no he sigut mai regidor, i tu em vas contestar jo tampoc el primer dia, dic no anem bé amb aquesta dona perquè em guanyarà sempre. Espero haver estat a l'alçada de les circumstàncies i segurament, si hagués sabut que era tan difícil com ha estat aquests 4 anys, potser et hagués dit que no. Però això és el que té l'arrogància de la ignorància, que un es tira a la piscina i agafa el tren quan passa. Però he de dir que he gaudit molt fent tota la feina i gairebé resoldre tots els impossibles en els quals m'hi he trobat. Agrair també a tota la gent que ha treballat amb mi, el Víctor Martínez, amb el nostre debat etern. No, sembla que no sapiguem parlar normal, sempre estem discutint. Amb el Joan Jordani, que també es jubilarà ara, i el seu mestratge ha sigut indispensable per poder entendre la dificultat de planejament per si mateix. La Salomé, que està per allà amagada, que ha posat llum en el caos de la meva agenda i de la meva taula i del meu despatx. Moltes gràcies a tots. Després també als meus amics i amigues de Junta de Govern i d'equip de govern, la santa paciència que hem tingut tots plegats i la de Voldams que hem compartit i com molt bé ha dit el Jordi, doncs gairebé hem sigut una família. Que ha sigut un temps que malauradament hem tingut que retraure de la dedicació a la nostra família. L'altre dia vaig tenir, ja en fase de descompressió, vaig tenir l'oportunitat d'anar a buscar la meva filla a voleibol i vaig poder veure com vaig poder perdre un quart d'hora veient com jugava, com entrenava. I vaig tenir una sensació de recuperar un temps perdut que havia dedicat doncs, a reunions amb els veïns, a debatre amb els veïns, a discutir-me amb els veïns de tots els barris i tots els districtes als quals he tingut el privilegi d'estar convidat per resoldre problemàtiques variades. He de dir que les hi resol gairebé totes, inclús la de Can Borrull, que semblava impossible, doncs també. Avui us faré 4 traços de mi mateix, perquè com que sempre parlo dels altres i dels problemes urbanístics, doncs crec que ja que és l'última vegada que estic en aquesta talaia, que per cert molta gent que està aquí en el públic tindria moltes ganes d'estar aquí, però això ja es veurà el proper dia 24 de maig. 4 virtuts. Primer, anar de cara. Anar de cara a dir les coses pel seu nom. Ningú em podrà retreure el contrari, inclús em podrà dir que per excés. Segon, mantindre la paraula. Sempre m'he discutit, però sempre quan he dit que intentaria fer una cosa, l'he acabat fent. Encara que sigui empentes i rodolons, ja sabeu que les tramitacions i els tempos administratius són contraris a la rapidesa, però ho he fet. Tercer, poder parlar amb tothom malgrat les discrepàncies polítiques que puguem tenir, encara que sigui parlar de cuina tradicional. Això ho hem arribat a fer, inclús parlant de cuina tradicional. I el més important de tots és tractar igual a la gent com t'agradaria que tractessin a tu. Això m'ha donat els disgustos més grossos de la meva vida, però a la vegada m'ha donat la satisfacció diària de tenir gent amb que sé que m'estima i sé que m'aprecia, i ara no sé per què em poso com el Puigneró, o sigui, no tenia pensat fer-ho això, però bé, deu ser la responsabilitat del moment. Però bé, en fi, com que... Ja, no, això no ho necessito per res, home, dona, gràcies. En fi, donar-vos les gràcies a tots. Sé que a vegades segurament no he estat a l'alçada de les circumstàncies, però el dia a dia se'm feia tot molt feixuc i tot molt complicat i a vegades no he pogut dedicar-vos l'atenció que mereixeu en cadascú de vosaltres. Els cossos nacionals, interventor, que em jubilo abans que tu, mira que... I el senyor secretari, també moltes gràcies a tots. En fi, petons i abraçades a tots. Moltes gràcies, tinent d'alcalde. Tenen el torn els portaveus dels partits polítics. Té la paraula el senyor Pros. Gràcies. La veritat és que no estic molt donat a les despedides, però haig de reconèixer que
costa no imbuir-se d'aquest ambient avui, de dues maneres ho faré breu. Primer, en tot cas, farem una despedida com a portaveu de la CUP, i en tot cas després faré una despedida personal. Les dues seran molt breus, la veritat és que seran enfocades des d'un punt de vista polític. Com a portaveu de la CUP aquests 4 anys, no us enganyaré si us dic que d'entrada una de les pors més grans que em feia quan la CUP va entrar a l'Ajuntament, i crec que és compartida per l'Ignasi i per la majoria de persones que formem part d'aquest projecte, és que venim d'una tradició política que tothom sabeu que no es caracteritza per fer política entre aquestes 4 parets o entre les 4 parets del Parlament, sinó que més aviat la fem de portes cap enfora. I una de les coses que em feia por era que perdéssim aquesta característica, aquesta essència, i deixo de ser portaveu. La veritat és que content de veure que no l'hem perduda i que seguim mantenint allò que havíem fet o que havíem dit quan vam, ara fa 4 anys, quan vam entrar aquí, que és que intentaríem mantenir un peu a dins i un peu a fora de l'Ajuntament. L'altra cosa de la qual crec que em fa estar orgullós d'haver estat portaveu de la CUP aquests 4 anys és el fet de, un dels altres objectius que ens vam marcar, és el fet d'intentar que les entitats que ho volguessin, que ho desitgessin, trobessin en nosaltres un vehicle, una eina per portar les seves reivindicacions al ple o a l'administració. Crec que en gran part ho hem aconseguit, i això la veritat és que és una cosa que també, de les quals també em fa sentir orgullós del projecte polític en el qual estic posat. I l'altra cosa que jo crec que hem anat prenent amb el temps i és que crec que li hem sabut trobar el què, el joc institucional, i sense que això vulgui dir el sentit negatiu del terme, sinó que hem entès des de la CUP que a nivell de l'administració, si s'intenta, també es poden canviar les coses. És cert que representem un projecte polític transformador i que Sant Cugat és com és, i que costa a nivell d'aquesta ciutat, però jo crec que hem acabat entenent que es poden fer coses des d'aquí dins. I l'altra cosa que sí que crec que com a portaveu de la CUP aquests 4 anys és que vaig entrar convençut de que ens quedava un terreny molt gran per córrer tant a nivell local com a nivell nacional, i marxo encara més convençut d'això. Estic absolutament convençut que com a projecte polític ens tenim un camí molt llarg per córrer a la ciutat i al país, i d'aquí 2 setmanes o 3 setmanes aquí hi haurà l'Ignasi i hi haurà més gent, i per tant en aquest sentit absolutament content. I a nivell personal, en tot cas, posats a agrair, jo agraeixo profundament a la CUP que m'hagi donat l'oportunitat d'haver gaudit d'aquests 4 anys, i agraeixo a les 2.346 persones que ara fa 4 anys van confiar en el nostre projecte. Els agraeixo, la veritat, el fet d'haver-me permès estar aquí 4 anys i haver après, perquè jo crec que el que sí que té ser regidor, o almenys en el meu cas ho ha estat, és un procés d'aprenentatge que és constant, i sí que no em fa cap vergonya dir-ho. Segurament és de les experiències que t'ensenya més a intentar posar-te al lloc de l'altre, i jo crec que això és d'agrair. Per tant, en tot cas, a la CUP i a les persones que van confiar en nosaltres, doncs agrair-los això. Dues constatacions. Una l'ha comentat el Francesc una mica en la seva intervenció. Aquests 4 anys m'han servit per entendre que allò que dèiem nosaltres, o que sempre hem dit, que la feina que es fa al carrer des d'entitats, des d'associacions, des de col·lectius, no és en va, i això ho he constatat en centenars de comissions informatives, centenars de ples, centenars de juntes de portaveus. Les entitats han de ser conscients que allò que reivindiquen a fora, la política que fan a fora, en aquestes 4 parets, jo crec que s'escolta més del que ens pensem, o s'escolta més del que es pensen, fins i tot s'escolta més del que em pensava jo quan estava fora, i això crec que ho hem de tenir present, i ho hem de tenir present perquè segueixin insistint. Jo crec que si alguna cosa els hi puc dir és que segueixin sent tan pesades com han sigut fins ara, perquè dona els seus fruits.
I una altra constatació, no diré noms perquè segur que me'n deixaria, però el que sí que vull constatar és que en aquestes quatre parets, en aquest Ajuntament, hi ha gent molt vàlida, hi ha gent molt interessant, i en tot cas les experiències negatives me les guardo i me les emporto a la butxaca perquè prou coses dolentes ja se'ns diuen. Posar en valor, tenint en compte que és evident que representem projectes polítics de ciutat o models de ciutat diferents, no posar en valor els acords, en tot cas, posar en valor les discussions, perquè s'han de posar en valor. Ens hem discutit i ho seguirem fent aquests quatre anys que venen i els que facin falta, però crec que s'ha de posar en valor que això és el veritable sentit de la política, el saber-se discutir i, si és possible, saber arribar a acords, però en tot cas jo crec que cal posar en valor les discussions perquè sí que és evident que en aquest plenari i en aquest Ajuntament en tot cas s'han fet de manera civilitzada, si es vol dir així. I res més, en tot cas, ho ha comentat el Francesc en la despedida, una mica el Pere també, ens veiem pels carrers i les places de Sant Cugat, que és on és més bonic trobar-se. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula el regidor Joan Calderón, portaveu d'Iniciativa. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut. Bruno, Pepe, Ferran, gràcies per haver vingut en aquest últim ple del mandat. Jo havia preparat una intervenció una mica de balanç, d'acabar el mandat, i per tant jo havia dividit la intervenció en tres blocs. Una mica de balanç polític i què ens ha tocat viure durant aquests quatre anys, una mica de balanç del que ha estat l'experiència municipal a l'Ajuntament de Sant Cugat i, per últim, una part més personal de tancament d'etapa personal després de 8 anys com a càrrec electe a l'Ajuntament de Sant Cugat. Pel que fa al moment polític, vam començar aquest mandat amb una protesta aquí fora del moviment 15M, on s'expressava el descontent de la ciutadania i que ha estat un constant en aquests 4 anys. No? Suposo que mesures que s'han anat implementant més enllà d'aquestes quatre parets, doncs, l'austeritat mal entesa amb retallades, o bé l'austeritat, les mesures recentralitzadores de l'Estat, doncs jo crec que això encara més ha ajudat a la indignació de la ciutadania. Ha estat un moment difícil de desprestigi, que no ha estat fàcil ser regidor o regidora o càrrec electe o exercir la política. Per últim, també un mandat molt marcat pel dret a decidir com a país. Jo crec que durant aquests 4 anys, aquest ple, també hem parlat molt sobre el tema i encara hi ha molt camp a recórrer i encara hem de veure més coses sobre aquest tema. A nivell municipal és veritat que ha estat un mandat marcat pel bon ambient, el diàleg, l'entesa, però quan ha calgut també l'equip de govern legítimament i amb la majoria absoluta que té, doncs ha tirat de majoria absoluta quan calia per tal d'aprovar els projectes que entenia que havia de tirar endavant. També s'han assolit acords molt importants per la ciutat. El pacte per la mobilitat, per exemple, crec que és un bon exemple i en aquest cas tots vam fer un esforç per arribar a aquest acord i que assolís el consens necessari. Pel que fa a l'activitat com a grup municipal, jo crec que el grup d'Iniciativa d'Esquerra Unida hem intentat sempre donar un punt de vista constructiu i anar sempre de cara i ser honestos. Quan ha estat possible el consens i l'acord, doncs hem tirat endavant, i quan no ha estat possible, doncs no ha estat possible i no passa res. Per això tothom té el seu punt de vista i defensa les idees que defensa i el projecte de ciutat que defensa. També vull dir que aquesta acció política del grup d'Iniciativa no hagués estat possible sense la Marta i el Ramon, que són les dues persones que ens han donat suport, tant a la Roser com a mi, a l'hora de preparar els temes de ple i els temes de ciutat. I per últim, també, jo a nivell més personal, vull agrair a la Roser aquests 4 anys d'acompanyar el grup municipal, perquè, com ja sabeu, la Roser és una persona analítica, una persona rigorosa i una persona sincera, que al final això a mi m'ha ajudat molt a vegades per templar nervis i intentar buscar l'equilibri, que a vegades no ha estat fàcil.
Per tant, aquesta és la valoració de mandat d'alguna manera que podríem fer. Ara ve la part de tancar una etapa, de tancar 8 anys com a regidor d'aquesta ciutat i 8 anys com a càrrec electe i representant i servidor públic d'una ciutat que m'ha fet sentir, que sento com a meva ja. Jo sóc un nouvingut, vaig arribar aquí fa 10 anys i porto 8 com a regidor i certament me la sento com a meva com mai. No? Ha estat un honor haver servit aquesta ciutat i vull posar en valor una cosa que citava el Guim. Sobretot aquests 8 anys han estat un procés d'aprenentatge, un procés d'aprenentatge d'escoltar la posició contrària, un procés d'aprenentatge d'arribar a acords, un procés d'aprenentatge de respectar la posició de l'altre. Fa 10 anys, jo quan vaig arribar aquí, jo us puc assegurar que la meva postura era la vàlida i la dels altres no. Això s'aprèn i ho he après durant aquests 8 anys intercanviant impressions amb punts de vista absolutament contraris. I això jo crec que és una cosa que m'enduc a la motxilla per tirar endavant. Vull agrair molt sincerament a cadascun i cadascuna dels regidors i regidores que han compartit amb mi algun moment durant aquests 8 anys. Des del Jordi Joly, per exemple, o l'exalcalde Lluís Recoder, el Pere o la Mercè, o sigui, però ho faig extensiu a tothom. I també vull agrair la tasca dels mitjans de comunicació, de Cugat.cat i del Tot Sant Cugat, que sempre ens han donat veu en situacions que a vegades buscar l'equilibri també era difícil. Agrair a la meva organització, a Iniciativa, que en el seu moment em donés suport per encapçalar el projecte polític que va fer que jo fos aquí i per extensió a tota la ciutadania que en aquell moment va donar suport, a totes les entitats d'aquesta ciutat que en algun moment o altre s'han reunit amb nosaltres i ens han fet les seves demandes per tal que les portéssim al ple i intentéssim escoltar el seu punt de vista, que sempre és enriquidor per la ciutat i per fer ciutat. I per últim, els amics i amigues que han sortit no només d'aquest ple municipal, sinó també en relació a l'activitat política. He fet molts amics i amigues fora d'aquí gràcies a haver estat regidor de la ciutat de Sant Cugat. I ja per acabar, la política et treu i et dona moltes coses. Jo crec que en aquest sentit, a mi la política m'ha tret, com a tothom suposo, però m'ha donat una cosa, una companyia molt important per mi. En aquest cas la política em va donar l'oportunitat de conèixer un puntal a la meva vida que a més m'ajuda molt a tenir els peus a terra, animar-me en els moments difícils i a posar-me firmes quan toca posar-me firmes. I que a més en el futur, més proper que llunyà, ajudarà a eixamplar la majoria social de l'ecosocialisme a Catalunya. Ella ja sap qui és i des d'aquí li volia donar les gràcies per ser-hi sempre, sempre, sempre. Gràcies a tots. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula el regidor Pere Soler, portaveu del Partit Socialista de Catalunya. Home, la veritat és que costa, sóc el primer que tinc la intenció de no abandonar el plenari, per tant, no m'acomiadaré. Jo també volia fer una primera intervenció política de valoració de final de mandat. Faré tres frases molt curtes. Home, és obvi que aquest mandat ha estat un mandat, diguéssim, comandat per la crisi, un mandat que ens ha provocat enormes desigualtats a la nostra societat, també a Sant Cugat, però això són els informes que des de l'Ajuntament i des de Càritas doncs, hem rebut recentment. En tot cas, valorem els assumptes en l'àmbit local que són els que, pels que els ciutadans doncs, ens han escollit, però també és un mandat doncs, que hem aprovat en aquest plenari ple de plans, la majoria a mig fer o no començats, però estan aprovats. També és un mandat doncs, que ha vingut marcat també per les retallades i moltes vegades abaixant el cap davant de la nostra administració més propera, que és la Generalitat, no hem de baixar el cap. També és un mandat doncs, que en aquesta part final hem vist com les obres creixien a les a la nostra ciutat.
Però bé, tot està bé si acaba bé, diuen. També hem de posar una mica d'il·lusió i alegria, un mandat en què hem pogut redreçar una mica la situació econòmica del nostre Ajuntament. Hem davallat una mica el deute, això s'ha d'agrair, per tant ja no tenim aquesta tensió, i que ens pot fer veure en l'horitzó, perquè encara no ha estat així, doncs que els carrers dels nostres districtes i barris finalment estaran asfaltats, malauradament sense data també en el barri del Monestir. La segona part, jo em cenyiré també a la valoració que en fem del nostre grup municipal, el treball que hem realitzat en aquests 4 anys. És un treball que hem estat treballant colze a colze conjuntament amb el nostre partit, amb els companys i també amb els que hem format part d'aquest grup municipal, juntament amb el coordinador, i que hem intentat fer una oposició des de la construcció, des de la proposició i des de fer propostes des de la més sincera voluntat de millorar la vida dels ciutadans i de la ciutadania, però també hem tingut moments que hem hagut de ser molt crítics amb determinades gestions. Hem enfrontat, com tots heu sabut, canvis en el si del nostre grup municipal, però això no ens ha comportat que acabem el mandat com el vam començar, amb la mateixa il·lusió per seguir treballant per aquest municipi, per seguir treballant pels nostres barris i pel nostre Sant Cugat. Per tant, aquesta il·lusió la seguirem posant poc a poc. En tot cas, i demano disculpes si en aquest moment doncs, també abaixo una mica el to, però si al llarg d'aquests 4 anys les meves interpel·lacions i els meus parlaments doncs, han estat una mica abraonats o m'he deixat portar per aquesta passió que és la política i que la majoria de tots portem i que alguns exterioritzem d'una manera més vehement que altres, però mira, em van parir així i així vull continuar sent. En tot cas, aquesta discrepància política s'ha d'entendre des d'una visió diferent, des d'una visió que els diferents grups polítics tenim d'afrontar els nostres reptes, els nostres programes electorals. Nosaltres hem estat un partit que, deixeu-m'ho dir, hem estat el que més propostes hem fet en forma de mocions, en forma d'esmenes, en forma de preguntes i de propostes i que, a més, doncs, el 73% d'aquestes propostes han estat de caràcter local. També vull destacar doncs, que quasi el 50% d'aquestes propostes han estat admesa. Per tant, és una qüestió més a remarcar que des de l'oposició també es construeix ciutat. Són enormes com el pla de desfibriladors, el pla de fonts, el suport a les entitats esportives, etc, que podíem dir. Per tant, des de l'oposició fem una política de manera diferent, però no passa absolutament res perquè la confrontació i la cordialitat en aquest ple han estat vigents. En tot cas, són moltes hores de treball, són moltes converses, discussions, enteses, discrepàncies. El que sí que volem agrair des del nostre grup municipal és el treball realitzat pels tècnics de la casa. Quan parlo de tècnics parlo dels que són municipals i els que són estatals. No sé, aquesta distinció és la primera vegada que la sento en el ple, però vaja, a tots els tècnics i professionals de la casa. També agrair molt el to del debat. Les disculpes també de quan se m'ha increpat d'alguna manera, doncs també se m'ha disculpat i jo també ho he fet i per tant el to d'aquest plenari creiem que ha estat el correcte. No així alguna de les intervencions en les audiències públiques que ens hagués agradat que s'haguessin tallat de soc arrel. Faltant el respecte amb algun dels regidors del plenari, no directament al nostre grup, però sí que faltant amb un càrrec electe i això sí que hauríem d'intentar solucionar-ho. Vull agrair doncs, a en Ferran, en Jaume com a coordinador del grup municipal i especialment el Michael que va agafar el relleu i que el va agafar amb la mateixa il·lusió que s'ha d'agafar quan un pren possessió de la seva acta de regidor i que molt possiblement, segurament, m'acompanyarà el proper mandat. I a tots els que us hem anat despedint, doncs escolteu, molt bona sort, ens retrobarem pel poble
I en tot cas, a la resta, ens retrobarem el 13 de juny si la ciutadania ens torna a donar la confiança. Moltes gràcies. Senyor, gràcies, regidor Pere Soler. Senyor Carreras, regidor pel Partit Popular, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. En nom del grup municipal del Partit Popular és difícil, després de totes les intervencions que han precedit, afegir gaires coses, no? Tinc de parlar en nom del grup municipal, no a títol personal, lògicament, i el que sí voldria dir és que el grup municipal del Partit Popular va entrar en aquest consistori ara fa 4 anys i cap dels que estàvem teníem experiència política a la vida activa, teníem una experiència externa i durant aquests anys hem combinat la nostra feina professional doncs amb la tasca política i hem anat doncs aprenent a poc a poc i espero que cada vegada hem fet almenys, això em consta de tots els membres d'aquest grup, hem fet tot el que hem pogut per aportar coses a la vida de la ciutat i per contribuir a la vida de la ciutat, no? Deia jo al principi, quan va començar el mandat, recordo que vaig dir que una de les coses que m'havia cridat l'atenció, el conèixer de prop la vida política de Sant Cugat abans d'estar en el consistori, era l'ambient de respecte que avui s'ha tornat a traslluir aquí molt especialment, no? El respecte a les opinions dels altres, el bon tracte, inclús el tracte cordial dintre de diferències que a vegades són profundes i que a vegades generen doncs, passions, com ara bé deia en Pere. No? Bueno, doncs això s'ha mantingut durant els 4 anys. Nosaltres, el grup municipal popular, hem fet també el que hem pogut per mantindre això. I això em porta directament a el que també heu fet alguns, que és demanar disculpes quan en el fragor de la batalla dialèctica doncs ens hem pogut faltar el respecte amb alguna persona que no ha sigut mai inicialment la voluntat i les demanem sincerament doncs, disculpes si això s'ha produït en algun cas. I esperem que en el futur seguirem lluitant almenys per contribuir en aquest bon clima de la ciutat que realment es trasllueix, jo crec, a tota la ciutadania i li fa un bé gran a la ciutat, intangible, com deia en Xavier Escura, però molt important, moltes vegades més important que lo tangible, no? I pel demés, gràcies, senyora alcaldessa, pels seus esforços per controlar els torns al llarg d'aquests anys, que m'imagino que deu ser bastant complicat, i pel seu esperit de servei a la ciutat. Vostès tenim diferències, evidentment, molt notables, com amb els altres partits, diferències fondes, però això no priva, no ha de privar que els diferents grups ens agraïm mútuament tots, doncs a l'haver estat dedicats tots els que formem aquest consistori, cadascú des del seu punt de vista, cadascú des de la seva manera d'entendre el món i d'entendre la gent, tots hem intentat doncs servir els santcugatencs i servir a la nostra ciutat i jo crec que això val la pena que ho agraïm a tots, almenys el grup municipal popular doncs reitera aquesta gratitud. Desitjar molta sort tant amb lo professional com amb lo personal a tots els regidors que no repetiran i amb ells especial gratitud també per aquests anys. No puc dirigir-me a cada un d'ells en particular, que seria interessant fer-ho, però lògicament desbordaria àmpliament la situació. Moltes gràcies a tots, gràcies als mitjans de comunicació, a Cugat.cat, que jo crec que durant aquests 4 anys doncs ha anat agafant cada vegada, ja era un bon mitjà, jo crec que ara encara és millor, lògicament les coses van millorant conforme passen els anys i és com el bon vi, quan és bo, doncs amb el temps va madurant. I gràcies a totes les entitats i a tota la població de Sant Cugat, encara que ara no ens sentin, doncs pel recolzament i per l'estupenda ciutat que entre tots fan. No? Gràcies a tots. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula la regidora tinent d'alcalde, Cristina Paraire. Bé, moltes gràcies. En nom de Convergència i Unió sí que volíem fer doncs, que la nostra intervenció servís una mica de reconeixement i d'agraïment
a tota la feina que han fet els 25 regidors durant aquest mandat, però especialment els que avui han pres la paraula perquè doncs, es despedeixen, perquè no repetiran en el proper mandat. Penso que ha quedat evident amb les intervencions que hem anat sentint doncs, que hi ha un fort sentiment vocacional i de voluntat de servei per part de tots els que han intervingut, cada un des de la seva vessant, des de la seva ideologia, des de la seva personalitat també, que hem pogut doncs, avui veure cadascú una miqueta com és, però sí que aquesta, i ho he dit altres vegades, no? Doncs aquest compromís i aquesta dignificació de la política, que en aquests temps no està molt de moda, però penso que la ciutat es pot sentir orgullosa dels representants que té. No només pels que fan grans coses o tiren grans projectes endavant, sinó per aquesta dedicació al petit detall, al poder escoltar el veí o a la persona que té un problema, ja sigui des d'una font que raja, com surt a vegades com un problema doncs, greu de caire més social i que ha pogut ser atès amb la complicitat de tots. Pel que fa als regidors, el Joan Calderón, el Guim i la Dolors, doncs, que no repetiran, sí que doncs, sí que us volem agrair doncs, aquesta dedicació des de la vostra postura que heu fet, no? I aquest una mica d'agraïment doncs, especial perquè heu estat, en el cas del Guim i el Joan, doncs, portaveus, representants de les vostres formacions polítiques, però he de dir que ha estat un plaer, de veritat, amb tot el significat de la paraula, poder compartir amb vosaltres aquests 4 anys. I a la Dolors, doncs, que també hem pogut coincidir molts amb temes de comissió informativa i amb el dia a dia, doncs, destacar aquest treball, aquesta laboriositat i aquesta constància doncs, que tots ja hem pogut conèixer. Pel que fa als nostres companys de Convergència i Unió, nosaltres ara fa 4 anys, quan vam resultar escollits, vam sortir escollides 15 persones, 15 representants, que no tots doncs, ens coneixíem, no? I hem hagut d'anar fent durant aquest temps doncs, un encaix també d'aquest equip tan nombrós i tan diferent i enriquidor alhora per aquesta mateixa diversitat. Dir que hem aconseguit, penso i parlo en nom de tots els companys, doncs, fer una bona pinya que ha tingut els seus moments, no? Els seus moments a vegades de dificultat de tirar endavant, però sí que fruit d'aquest compromís, d'aquesta il·lusió que s'ha vist avui també, d'aquestes ganes, doncs hem pogut tirar endavant projectes importants i fer-ho amb molta transversalitat i també entenent-nos els uns als altres. Cada un s'ha anat especialitzant no? doncs en l'àmbit que li ha tocat ser responsable, però al llarg del camí podem dir que inclús a vegades no? amb santa paciència ens hem hagut d'anar doncs, equilibrant tots i fent tot l'encaix que calia. Fer també doncs, un comentari als familiars que avui acompanyen, no? als nostres companys de Convergència i Unió, de veritat, que us podeu sentir molt, molt, molt orgullosos de tot el que han fet, d'aquestes hores que no han estat amb vosaltres, que sap greu, però penseu que la ciutat n'ha sortit beneficiada i que han estat cada un temps, però que ara podran retornar en aquests nous camins que comencen. Però de veritat que sentiu-vos molt orgullosos de tot i de tot el que han fet. Per nosaltres avui, que ha sigut un ple doncs, una mica emotiu no? i difícil, i també volia que quedés constància de que hem treballat tan bé i hem estat tan a gust tots que també és difícil per nosaltres doncs dius adéu no? en aquests moments, que segur que us anirà molt bé i que ens trobarem i tot, però també sí que volíem deixar aquesta constància, no? Doncs que ja sabem que són 4 anys, que avui hi som i demà no hi som, però que hem estat molt a gust tots, que sempre, sempre recordarem moments molt divertits, perquè també dic que hem sigut un equip molt positiu i molt divertit i penso que tots tindrem sempre un moment que podrem recordar. I només dir per acabar doncs, que
De veritat que moltes gràcies a tots i en especial als nostres companys de Convergència i Unió, doncs, que us trobarem a faltar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, tinent alcalde, i ja per acabar, a tall de conclusió, voldria fer una mica de referència de què ha comportat aquests anys de mandat. Aquest és el darrer ple del mandat, des del juliol del 2011. Han estat 4 anys intensos, més de 44 plens, dels quals faré un breu repàs. Per començar, un agraïment a tots els 25 regidors, regidores que han anat formant part d'aquest plenari i a tots els grups polítics. Realment, gràcies pel servei i el compromís al poble. Cadascun, des del seu vessant, des de la seva ideologia, han entès que la participació a la vida pública és primordial per a una bona salut democràtica. I aquesta participació, alguns la poden fer i la fan des de les entitats, des de les associacions, però concretament aquí al plenari, els que estem representats, ho hem fet a través de la política. Avui la política és una via poc reconeguda, però segueix sent necessària. Deia Aristòtil que la ciutat, la polis, és una de les coses que existeixen per naturalesa. I precisament l'home, la dona, som per naturalesa socials i som precisament també per naturalesa polítics. Tenim l'obligació de relacionar-nos per procurar fer les coses millor, per procurar el progrés i el benestar de la nostra col·lectivitat. Aquests anys han estat 4 anys durs per la nostra ciutadania, també pel nostre govern, pel país en general. Una crisi virulenta que ha fet replantejar-nos moltes qüestions a nivell personal i a nivell públic. A Sant Cugat i en general arreu del país, mica en mica, hem albirat alguna llum al final del túnel, però encara hi ha molta gent en la foscor d'aquest llarg túnel i per això no podem abaixar la guàrdia. I aquests 25 regidors i regidores crec que han estat beligerants precisament en relació a la crisi econòmica, amb més o menys èmfasi en funció de la seva ideologia i de les seves prioritats. El repte que teníem l'any 2011 era gegantí, però gràcies a la voluntat i consens de treball en comú per part de tots els que som avui aquí, estem aconseguint superar i fer que la nostra ciutat avui sigui millor que la que ens vam trobar fa 4 anys. La voluntat d'entesa, de consens i el respecte cap a les idees i plantejaments de tothom han estat una màxima d'aquest plenari que s'ha respectat sempre. El joc net i les bones maneres han marcat les relacions entre els diferents partits polítics i si alguna cosa ha de mantenir-se és aquest esperit. Sí que és veritat que hem tingut moments de debat tens i en ocasions hem fregat la línia que separa la correcció de la incorrecció, però ha acabat imposant-se sempre el seny i les formes adequades. I això és beneficiós, no només per el diàleg d'aquest ple, sinó també pel reflexe que nosaltres podem donar a la resta de la societat. Vull destacar el to cordial i el bon ambient i, sobretot, les ganes de fer ciutat, les ganes de construir ciutat. S'ha fet ciutat tant des del govern com des de l'oposició. Per això vull agrair també les al·legacions, les esmenes, les mocions i fins i tot les crítiques que l'oposició ha traslladat a aquest govern, perquè això ens ha permès millorar i ens ha permès ser més sensibles i ens ha permès incorporar diferents punts de vista. Això ens ha permès també arribar a consensos importants en temes com el pla de mobilitat, el pla d'inclusió, la conversió del Cugat.cat en una empresa pública, el pla d'integritat, la mesureria urbana, la concessió de reconeixements de títols honorífics a la ciutat o el pla d'infància i la joventut. La contribució de totes les forces polítiques al desenvolupament de la ciutat és clau perquè tothom se senti atès. I per això, en el ple, s'ha de fer palesa aquesta voluntat. En aquest mandat s'han presentat 288 mocions, de les quals 179 han estat aprovades, és a dir, el 62%. S'ha aconseguit l'acord unànim en 40 mocions institucionals i 166 s'han aconseguit aprovar per consensos amplis entre diferents grups polítics. El ple ha fet molta feina i aquestes xifres ho corroboren. Crec que ens n'hem de sentir ben orgullosos.
Avui tanquem una etapa i en comença una altra. Ara li tocarà parlar a la ciutadania. Però permeteu-me que jo també, com a alcaldessa, faci un capítol d'agraïments. Agraïments a tots els regidors i regidores, als 25 que han anat formant part d'aquest plenari, també els que han sortit i, per tant, avui també ens acompanyen. Gràcies. Els portaveus que ens deixeu, en Guim i Joan, heu estat a l'alçada, heu fet gran feina. Moltes i moltes gràcies. A la Maria Dolors, gràcies per fer de professora, però també per ajudar-nos a posar sentit comú en moltes qüestions en aquest ple. Has fet una gran feina, continua-la fent. També vull agrair especialment als companys i companyes de l'equip de govern, els que no continuaran, perquè m'han acompanyat en aquest mandat, han estat lleials col·laboradors i han fet una gran feina. I el seu esforç, el vostre esforç, ha servit per millorar la ciutat. Vull fer especial èmfasi en la tasca del Josep Romero, del Jordi Puigneró i del Francesc Carol, com aquells regidors que em van acompanyar en l'etapa de transició, en aquella etapa de canvi d'alcalde, en aquella etapa en què en aquesta ciutat canviava tot. Això no és fàcil, assumir un canvi d'alcalde i una figura tan rellevant com la que va tenir Lluís Recoder, el meu predecessor, no ha estat una tasca senzilla i, per tant, jo no hauria pogut fer la feina que he desenvolupat sense el suport d'aquest primer equip que ja venia de l'etapa d'en Lluís Recoder. També vull fer un agraïment especial als independents que es van incorporar a la meva llista. Xavier, Raül, gràcies per la vostra visió diferent. Gràcies per tenir aquell punt de sensibilitat que ens feia abstraure'ns del partit polític al qual pertanyem i al qual, evidentment, volem donar explicacions, però sobretot nosaltres, el servei de qui estem, és de la ciutadania. Vosaltres ens hi heu ajudat a ser més còmplices amb aquesta ciutadania. També vull fer un agraïment als que m'han acompanyat en la darrera etapa. El Pere, des de la difícil cartera d'urbanisme, és la cartera més complexa que té la nostra ciutat, a la Sílvia, al Xavier i al Salva. A tots ells, perquè mai és fàcil desenvolupar la responsabilitat de regidor. No és fàcil amb una cartera complexa, però tampoc és fàcil com a representant institucional. I per això dir-vos que us agraeixo molt que hagueu estat persones sempre de gran lleialtat i que hagueu sabut, com deia, estar a l'alçada. Vull donar les gràcies també a qui ens ha assistit en tots aquests plenaris, secretari i interventor. Gràcies per ser-hi sempre, per aclarir-nos aquells dubtes que haguem pogut tenir. També la seva funció i tasca és imprescindible perquè aquest plenari funcioni com cal. Vull donar les gràcies a l'equip directiu de l'Ajuntament, que sota el comandament de la Carme Oliver, la nostra gerent, potser hi ha poca gent que sàpiga que és llicenciada en exactes, ha sabut sempre llegir correctament les polítiques marcades pel govern i ha contribuït decisivament a fer que haguem pogut fer un bon mandat, conjuntament amb un equip directiu, als quals a tots vull agrair, a tots i totes vull agrair. Però vull fer un èmfasi especial. D'una banda, el Xavier Fornells, director de l'àrea d'atenció a les persones, fent tàndem amb la Cristina Requesens, perquè des de la vostra àrea hem pogut atendre totes les necessitats, tant de les entitats com de les persones. I la vostra feina ha estat imprescindible aquests 4 anys per, sobretot, poder atendre i fer de paret mestra de la dificultat social que ens ha comportat la crisi. També vull fer esment especial a l'Eva Borràs, que no ens pot acompanyar en aquest ple, però ella, conjuntament amb l'àrea del Carles Brugueroles, ha posat en solfa totes les xifres econòmiques que avui fan que aquest Ajuntament pugui ser més solvent que fa 4 anys. També el tàndem format entre el Víctor Martínez i el Joan Jordani a nivell de planejament i a tots els seus tècnics o directors. Ha estat imprescindible poder seguir prestant aquests serveis de manteniment de la ciutat, tot i que els nostres pressupostos han sigut molt més estrets i, per tant, ens hem hagut d'estrènyer moltíssim el cinturó. Vull fer un esment especial també a les persones que m'han acompanyat en el gabinet d'alcaldia i premsa.
Heu treballat més estretament amb mi i sé que a vegades us ho he posat difícil. Sense vosaltres la meva feina no hauria estat possible. I vull destacar especialment la vostra voluntat de servei públic, de respecte a la institució, de lleialtat a la institució i d'estima a la ciutat. Concretament, vull fer esment de tres dones, de la Mercè Abadia, com a cap de secretaria, que comandant aquest equip doncs, ha aconseguit quadrar agendes, la qual cosa no sempre és fàcil, i atendre moltes vegades a totes aquelles persones que volen parlar directament amb l'alcaldessa i no sempre es pot fer el mateix dia. Vull agrair també a la Vanessa Hernández, al capdavant del Departament de Premsa. Li desitgem una bona maternitat a la Vanessa i també doncs, l'agraïment que hagi estat aquests 4 anys al capdavant. També, evidentment, a la Mireia Fons, com a cap responsable de protocol, que ha dirigit també un equip humà i ha estat sempre sol·lícita per tots els regidors i regidores que composem aquest consistori. Vull fer un agraïment explícit al Ramon Luque, com a cap de gabinet d'alcaldia, per la seva màxima honestedat i lleialtat. Ramon, moltes gràcies. No puc acabar sense donar gràcies a tots els empleats i empleades de l'Ajuntament, a tots i totes sense excepció. El nostre Ajuntament compta amb un equip humà professional excepcional, amb vocació de servei públic i que sap que el ciutadà és la seva prioritat. L'estereotipada i mala imatge que immerescudament tenen els funcionaris crec que no té cabuda al nostre Ajuntament. Per això vull refermar que comptem amb un gran equip professional del que la ciutat se'n pot sentir ben orgullosa. Jo me'n sento i us animo a tots i totes, els treballadors i treballadores, que no defalliu. També aquells que esteu al representant dels sindicats. No defalliu en la vostra voluntat de servir Sant Cugat, de servir aquest Ajuntament, de servir aquest consistori. Finalment, només vull fer un breu agraïment a la ciutadania per haver-me donat la confiança per poder doncs, exercir d'alcaldessa al llarg d'aquests 4 anys. Avui, a la ciutadania, li vull enviar les paraules del Càntic del Temple, de Salvador Espriu. La ginesta floreix arreu als camps i hi ha vermell de roselles, i és veritat. Ahir, passejant per Can Borrell, veia la ginesta florint als camps i veia arreu roselles. I per això jo vull dir als ciutadans i ciutadanes de Sant Cugat i vull dir que tots els regidors i regidores d'aquest consistori, com deia el poeta, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Gràcies, s'aixeca la sessió.